Gràcies per ser-hi. Benvinguts, com sempre, al centre i en aquesta darrera sessió d'investigació d'aquest any 2016. Com sabeu, organitzem sessions d'investigació periòdicament, 3 o 4 a l'any, i amb aquesta doncs, fem la clausura de l'any present, com de tantes altres coses en aquests dies. En la sessió d'avui presentarem dues recerques que, bueno, la idea d'aquestes recerques es va iniciar ja fa uns anyets, promoguda doncs, des del Servei de Suport a l'Execució Penal de Tarragona, que ens van plantejar una hipòtesi que ells tenien i és que Tarragona era un territori penal singular. No? Crec que fins i tot havien escrit alguna cosa i tenien algunes dades recollides que apuntaven a que doncs, hi havia Tarragona com a territori tenia això, unes característiques doncs, diferents en relació al perfil de la població, la situació també socioeconòmica que envoltava aquesta situació, les famílies, etc. A partir d'aquesta premissa doncs, vam contactar amb la Universitat Rovira i Virgili, que ha estat doncs, la que, amb el suport també de l'equip del centre, doncs ha portat a terme aquestes dues recerques que avui podreu escoltar. La primera es va dur en relació a l'àmbit de justícia juvenil i mirava doncs, això si realment a Tarragona es donaven les circumstàncies que feien que poguessin parlar d'un territori de justícia juvenil singular i les comparava també amb aquestes dades amb els territoris de Girona i de Lleida. I el mateix doncs en una segona recerca que es va dur a terme l'any següent sobre aquesta situació en relació a les mesures d'execució penal a la comunitat o mesures penals alternatives. Bé, com que el tema és totalment de l'àmbit de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, hem convidat i, com sempre, molt amablement ha accedit a participar la senyora Pilar Heras, que és la directora general d'aquesta Direcció General i a la qual doncs, segueixo la paraula. Moltes gràcies, Marta. Doncs bé, gràcies a tothom per ser aquí, gràcies per venir a escoltar això que és de la direcció, diu la Marta, però penso que és més de territoris, de cadascú que s'hi ha posat, etc etc. I que, bueno, que una mica tinguem aquesta oportunitat una vegada més d'explicar-nos i de contrastar i compartir sobretot elements de les coses que ens preocupen, elements que fem, sobre els quals fem recerca, i coses que ens poden suposar avenços. I jo que vinc del món de la universitat i estic molt acostumada a aquestes sessions, a mi, per mi és molt grat i és molt agradable veure que una cosa que es deia aquest matí en una jornada que hi havia d'infància, la qual he estat una estona, veure que allò que fem, allò que investiguem, allò que esbrinem i busquem les maneres, etc., després té una aplicació pràctica. Jo crec que aquest és un dels elements interessants, no només de les recerques aquestes que avui ens presenteu, sinó de totes les recerques que d'alguna manera es porten a terme des del centre d'estudis, que són recerques pensades en el seu conjunt i gairebé majoritàriament per ser dutes a terme, els resultats dels quals després podem estirar molts fils per poder treballar, per poder tirar línies, per poder fer polítiques dels àmbits, en aquest cas de l'àmbit de la justícia juvenil i de l'execució penal a la comunitat. I a partir d'aquí jo poca cosa us diré, perquè el que ens han de dir és la gent que ha fet la recerca, què s'ha trobat i quins són els aspectes que ens volen explicar amb més detall. Jo només com a gironina, com a empordanesa que sóc, diria que tots els territoris són singulars, però que aprofitem la vinentesa, perquè si Tarragona ho és, després vindrem els altres tot darrere i els hi direm a la gent del centre d'estudis que ens deixin estudiar la singularitat que tenim territorial, que segur que també en tenim, però que de moment estudiem i ens mirem i escoltem molt de gust la singularitat de les terres de Tarragona. Moltes gràcies i jo no m'allargaré, simplement donar-vos la paraula ja a la gent que heu de fer les exposicions i benvinguts i benvingudes i gràcies.